Una radiotelevisió pública valenciana d'àmbit autonòmic evidentment és necessària perquè fa falta tant per la nostra llengua com per vertebrar un territori que no té un espai audiovisual concret ni en mitjans de comunicació suficientment potents per abastir tot el territori i tot el que hi ha que fer i hi ha que dir en el nostre espai. Crec que és necessària l'existència d'una radiotelevisió pública valenciana perquè crec que els valencians mereixem que se'ns expliquen les coses en la nostra llengua i davall el nostre punt de vista. Actualment, amb la seva no existència, veiem que els temes valencians que entren en l'agenda dels mitjans se veuen només des d'un prisma centralista i m'agradaria que la nova televisió tinguera un prisma valencià. Que eso significa generar riqueza, significa generar oportunidades y pienso que tenemos todos los ingredientes para hacer una televisión pública que realmente ayude a vertebrar, que ayude a informar, que ayude a comunicar y que ayude a entretener. Pues jo crec que és necessari principalment perquè necessitem defendre la nostra llengua, que és algo molt important, i també per a que la població estiga informada sobre tot el que sucedeix al nostre entorn. ¿Por qué es necesaria la radiotelevisión pública autonómica? Porque si no, no hay existencia social. O sea, es una plataforma de relación y es una plataforma de proyección. Y una comunidad como la valenciana la requiere absolutamente. Crec que una radiotelevisió pública al nostre territori és molt important perquè donaria a tots els egressats en estudis de comunicació i a tots els professionals de la informació l'oportunitat de treballar en sa casa. Una unidad territorial como esta, con una cultura propia y una lengua propia, pues necesita un modo de expresión. Los contenidos audiovisuales son una muestra esencial de un territorio y una forma principal de vertebrar una cultura. Por lo tanto, me parece que contar con ese ente público sería algo fundamental. Senzillament perquè pense que és una gran eina per a fer comú, és a dir, per a fer-nos i per a desenvolupar una identitat pròpia, nostra, que sense un mitjà de proximitat és pràcticament impossible dur a terme. També per a difondre les festes, les tradicions, els aconteixements que nos afecten más directamente. Para el mundo de la publicidad, si no hay Radio Televisión Valenciana, las marcas de la Comunidad Valenciana, los anunciantes de la Comunidad Valenciana, los productos y servicios de la Comunidad Valenciana no van a encontrar un lugar natural para poder llegar a sus consumidores naturales. Para fomentar el uso de la lengua, para que haya una televisión pública con contenidos locales que hablen de nuestras cosas y luego, sobre todo, también por fomentar y dinamizar la industria audiovisual, si se puede llamar industria valenciana. El que falta precisament al País Valencià són mitjans de comunicació públics en la nostra llengua i, per tant, la trobem imprescindible. També trobaria imprescindible la premsa escrita com la ràdio i, per tant, la creació d'una nova radiotelevisió valenciana és un fet absolutament capital, no només per el tema de la normalització lingüística, que crec que és fonamental, sinó també per tenir uns mitjans que puguen ser objectius i que puguen informar de la realitat més propera al territori. Jo crec que també és important i necessari perquè donaria molts llocs de treball a la població valenciana en un sector de la comunicació que és prou important. Jo crec que és una necessitat cultural, vull dir, necessitem un contingut creat per i per a nosaltres, algo propi que a la vegada puga ser per a tots, però que tingui la nostra identitat, el nostre setxell. I perquè això és un país democràtic, no? I suposa que té que haver la mateixa igualtat per a persones com per a llengües. Crec que per a estar ben informats, a més de poder desenvolupar la nostra llengua i que tot el món la conega, perquè n'hi ha molta gent així que parla valencià, però no el parla bé, vull dir, entonces si se desarrolla, pues així no podrem parlar tots millor. Creo que es importante que tengamos una televisión pública valenciana porque es un derecho básico que tenemos los valencianos, que nos informen día a día de lo que pasa. Porque principalmente es un derecho y porque como valenciana me gusta estar informada de lo que pasa en mi ciudad y en mi comunidad. Creo que deberíamos tener una televisión pública en la Comunidad Valenciana
porque es un derecho para todos los ciudadanos, pero sobre todo para concienciar de que los medios de comunicación no son solo para entretener, sino para educar. Creo que debería haber una televisión valenciana pública porque creo que es importante que exista un medio que nos represente más particularmente. Perquè crec que deu d'haver un mitjà públic que ens represente com a comunitat. Penso que com a cultura i llengua que tenim resulta un dret fonamental per a nosaltres. Creemos que la Comunidad Valenciana merece tener una radio televisión propia porque el pueblo necesita un medio que le represente de una forma más extensa y concreta. Porque el pueblo valenciano necesita estar informado de las noticias locales y no tanto nacionales e internacionales, que también, pero desconocemos lo que pasa a nuestro alrededor.